Aritmos, partner Platinum de Sage, líder en ERP i solucions tecnològiques especialitzades per a la gestió d'empreses del sector agroalimentari, patrocinador principal d'aquest podcast. Aritmos, 40 anys sembrant innovació i tecnologia per fer créixer el teu negoci. Som Rurals, un podcast sobre el món rural des del món rural, amb Albert González Farran. Ha arribat el temps de la cirera i, com sempre, els productors miren cap al cel, patint perquè qualsevol contratemps afecti una fruita que és, a la vegada, fràgil i cada cop més demanada. El Baix Llobregat, el Maresme, les Terres de l'Ebre i aquí, al Segrià, afronten una nova campanya amb incerteses. Reptes com la falta de mà d'obra i la competència cada cop més ferotge estan fent trontollar una fruita de moda passatgera. Som a Serós, a les finques de propietat de la marca Sabors de Serós. Parlem amb la Emma Teixidor, que és una de les responsables d'aquesta petita empresa familiar que va començar quan i com. Venim de família pagesa, la meva família tota la vida s'ha dedicat a l'agricultura. Llavors, ara som la quinta generació que ens dediquem a l'agricultura, però amb fruita d'os fa uns 30 anys que ens dediquem a la fruita d'os exclusivament. Llavors, el 2008 s'ha incorporat el meu germà a l'agricultura i a l'empresa familiar i el 2023 ho vaig fer jo. Són dos germans, en aquests moments, al davant, de diferents productes, de diferents fruites, albracoc, cirera. La cirera, com ha evolucionat en aquests últims 30 anys? Quina és la principal preocupació i mal de cap donada l'evolució que ha tingut? La cirera cada vegada està més de moda, és com un producte molt capritxós i llavors ara mateix s'està plantant molta cirera. Aquest 2026 s'augmentarà la producció de cirera un 11%, se calcula. El tema de la cirera principalment té diversos enemics. El principal és la climatologia, que l'aigua fa que les cireres puguin tindre defectes, que se ragin. Llavors aquestes cireres no són aptes per la venda i un altre mal de cap que tenim és el tema de la mà d'obra. La cirera és un procés molt laboriós que es fa tot a mà i això implica molta mà d'obra i molt moviment de personal. I enguany com es presenta? Ha plogut, tenim aquesta tensió del mercat amb producció augmentada. Com ho esteu afrontant i comparat amb altres edicions, quins pronòstics feu? Perquè fa la producció que vam comentar és de l'11%, sí que és veritat que hi ha aquest increment de producció, però va molt acompanyat que el consum de la cirera va en augment. Llavors creiem que això està bastant equilibrat. El bo d'aquest any, que tot i haver pluges, com ha fet vent després, la cirera s'ha secat i ha fet que no s'obrís. Llavors, de moment, estem mantenint la qualitat. Aquest fet, llavors, ens deixa una mica tranquils, però continuem mirant al cel a veure què passa les properes setmanes. Vosaltres sou uns productors joves i teniu encara un recorregut per davant. Davant d'aquests problemes que m'estàs comentant, ja teniu previsions de com ho afrontareu o anem sobre la marxa? A veure, anem una mica sobre la marxa, però sí que és veritat que estem mirant, per exemple, en tema de la cirera, no? El tema de la pluja que comentàvem, que el principal enemic, hi ha els sistemes d'unes malles antipluja. Llavors, estem fent alguna prova i tal, però no acabem de buscar aquell resultat que voldríem, perquè ficar aquesta malla fa que la cirera a sota, si hi ha molta calor, si fa calor, estigui més tovatxa. Llavors, la gent el que vol és que faig jo aquell crec, que tu menges una cirera i faig jo crec. Llavors, estem valorant si compensen o no, perquè dius, que és una inversió molt alta econòmicament, i dos, que el resultat no és òptim. Llavors, estem valorant de dir, què fem? Apostem per cobrir part de la producció amb malles antipluja o no. Per exemple, amb altres cultius sí que estem cobrint molta part de la nostra superfície amb malles antipedra, perquè sí que el resultat és òptim. Però amb pluja no acabem de trobar el sistema que ens agradaria. Llavors estem una mica a l'espera si acabem de trobar un sistema una mica millor del que hi ha actualment al mercat.
En qualsevol cas, estem en un sector que sempre anem una mica sobre la marxa i difícil de fer previsions a llarg termini. Sí, però ho intentem, o sigui, també estem buscant varietats que mengin millor de sabor, que tinguin menys consum d'aigua, estem intentant adaptar tot aquest procés, però, clar, una inversió d'una plantació és una inversió que s'amortitza en 10 o 12 anys, clar, sí que estem fent aquest procés de reconversió varietal, però és un procés lent. Sabors de Serós és una empresa, una marca que producció és a petita escala i destinada doncs, a un tipus de cadenes de distribució doncs, petites. Em pots explicar quin és el concepte i la mentalitat comercial de la vostra marca? Sí, la nostra marca el que busquem, o a l'empresa el que busquem és que al final la gent pugui menjar una fruita bona i que repeteixi. És a dir, que arribi a casa, se la mengi i digui, hosti, que bo està, i el dia següent la torni a comprar. Per aconseguir això, el que fem nosaltres és la collim al moment òptim de maduració, això vol dir que, per exemple, un overcock potser passem 10 vegades a collir-lo, llavors anem buscant aquesta maduració que es vagi fent a l'arbre. Llavors, tot aquest procés l'acompanyem amb una venda molt directa i ràpida, és a dir, nosaltres collim al matí i a la mateixa tarda ja ho carreguem cap a les cadenes. Llavors, el dia següent el consumidor ja ho pot tenir a casa. O sigui, estem parlant que és un procés de 24 hores des que la fruita es madure a l'arbre, es cull a l'arbre, fins que arriba al consumidor final. Llavors, estem apostant per tots aquests comerços i supermercats que aposten pel producte de proximitat d'aquí i que sigui bo de menjar. Consumidors locals, al final, No... Sí que fem algun excedent cap a exportació, sí que ho fem, perquè clar, per poder abastir aquest consumidor més exigent tenim un excedent que aquí a la proximitat no podem ficar un producte més petit o si alguna varietat s'ha quedat amb un calibre més petit, llavors sí, això ho destinem cap a l'exportació. El consumidor està apreciant realment el producte local, tot i que encara pugui ser més car o amb uns aspectes diferents. S'està canviant la mentalitat del consumidor? Jo crec que a poc sí que l'anem canviant. O sigui, més que de proximitat, al final el consumidor vol un producte que el mengi sigui bo. Llavors, per aconseguir això, l'única forma que tenim és que sigui de proximitat. Perquè si portem producte de fora, aquest potser fa 10 dies que està collit. Llavors sí que és veritat que en fruita d'os tenim el punt a favor que produccions de fora d'Espanya, com si diguéssim, o de Catalunya és difícil que mos entrin. Però amb altres productes sí que és veritat que, com pomes, per exemple, sí que entren productes de Polònia, d'Itàlia, i clar, això sí que va en deterioro dels productes d'aquí. Som rurals. Francesc Pena, productor d'aquí de Serós, de cireres. Com es presenta la campanya aquest any? Quan hi havia una producció correcta, no una gran collita, però una bona producció, fet que afavoria que hi hagués una gran qualitat organolèptica. Però les pluges dels últims dies ens han fet la guitza. Podem fer com ha evolucionat el sector i quines són les principals preocupacions? Parlem des del canvi climàtic a l'evolució dels mercats, els preus, els conflictes bèl·lics, no sé si afecten també. Quines són les principals preocupacions del sector de la cirera en aquests moments? La principal preocupació que tenim al sector de la cirera actualment és el gran augment de producció que hi ha no sols a nivell estatal, sinó a nivell europeu i a nivell global. Hi ha molts països emergents en el món de cirera, però fins i tot aquí podríem dir que els últims 6 anys s'ha doblat la producció a nivell d'estat. Això fa que baixin els preus? Això fa que, de moment, no s'ha notat perquè cada any és un cultiu molt delicat pel que fa al clima i el canvi climàtic que ens està afectant fa que els últims anys, en algun moment de la campanya, en alguna zona determinada, hi ha hagut problemes i per tant hi ha hagut una baixada de producció. En el moment en què això no passi o no passi tan extensament, hi haurà una sobreproducció que farà
no que baixin els preus, perquè en aquest sector, quan baixen els preus fort, perquè hi ha una sobreproducció, vol dir que el productor perdrà diners, treballarà per sota de cost de producció. Ja no, és una baixada de preus, sí, però és una baixada per sota de preus de producció, perquè sempre acaba passant el mateix. Com està la mà d'obra? És una altra preocupació, un altre mal de cap del sector? Sí, és un mal de cap bastant continu, agreujat els últims anys, també per això, precisament, perquè hi ha hagut un augment de producció en cirera, hi ha hagut un augment de producció en el belcoc, que compaginat amb les feines que es feien abans d'aquests últims 5 anys que hi ha hagut aquest augment, com era l'aclarida del pressiguer, fa que falti mà d'obra almenys al mes de maig i juny, perquè també ha passat una cosa. Al sud d'Espanya, a la campanya de la maduixa sobretot, que s'acaba ara i s'enllaçaven les campanyes, ells han plantat nous fruits vermells que fan que allarguin la campanya fins a final de juny. I això fa una tensió al mercat de treball molt fort. I busqueu mà d'obra estrangera, entenc, bàsicament. És la principal font de mà d'obra actualment? Sí. Podríem dir que el 90% de la gent que treballa al camp és estrangera. Com afecta la maduració o la floració o la germinació de la cirera l'evolució del canvi del temps i com ho afrontareu a partir d'ara? Bé, és una bona pregunta perquè és complicada. Fa 4 anys vam començar a collir cireres el 12 d'abril. L'any passat vam començar a collir cireres el 2 de maig i enguany hem començat a collir cireres el 21 d'abril. És molt complicat, és un factor molt complicat. A més, l'any passat podríem dir que es va endarrerir perquè va ploure després de molt temps, però no va ploure en la collita, sinó que va ploure abans de la collita, fent que se retardés la maduració perquè cada dia estava de núvol, la temperatura era baixa, els fruits no maduraven. Per tant, fer una previsió a llarg termini del canvi climàtic és impossible en aquests moments pels productors. Sí, és molt difícil. S'intenta minimitzar, però no s'aconsegueix ni al 50%. Estem a expenses del temps. En cirera sí que és veritat que grans empreses del sector estan apostant cada vegada més en cobrir les produccions, per tant, evitar que els fenòmens atmosfèrics els afectin tant, però pels petits productors és molt difícil fer-ho perquè els costos són molt grans. Necessitem aquí un cop de mà d'administració focalitzant cap a la protecció dels cultius com a eina també de sector o estratègia de sector, perquè al final, en el moment en què deixes de subministrar, els clients busquen altres proveïdors i, com he dit, avui en dia hi ha un augment de producció a nivell global. Cooperativa d'Ivars i secció de crèdit. 110 anys d'agricultors i ramaders dedicats al millor ofici del món, produir aliments. 110 anys contribuint al desenvolupament econòmic i social de les famílies i el nostre entorn rural. A Corbins hi ha la marca Cireres de Corbins, de la família Camats, que precisament aquest any compleixen 40 anys de producció de cireres. Van començar l'any 86. Josep Antoni Camats és un dels germans que s'encarreguen d'aquesta producció de cireres, que per definició del seu pare és una producció molt delicada. Per què tan delicada la cirera? Què té de delicat la cirera? Les inclemències del temps afecten molt a la cirera, principalment que és el tema de la pluja, que produeix el cracking. Després també és una fruita que la seva conservació és inferior a d'altres fruites, per tant, en càmera no dura tant, estem parlant de que amb cirera en càmera sí que es pot allargar 15 dies, amb atmosferes modificades encara més, però comparant amb d'altres fruites, la frigoconservació és bastant inferior. Són tasses de respiració molt més altes que fan que, per exemple, el peduncle es deshidrati més fàcilment. De seguida es pugui veure que fa dies que està collit. És una fruita més delicada, sí. I ara esteu enfrontant-vos també amb
amb un canvi climatològic, no?, a nivell general, que potser el vostre sector és més fràgil que altres fruites o altres productes, o estem tots al mateix sac? En tema canvi climàtic, els pagesos són els que estem més exposats, perquè hi ha el tema del fred, hi ha el tema de la pluja i el tema de les calors, que al final condiciona la producció en qualsevol moment de l'any. A l'hivern el fred és important, a la primavera la calor i a l'època de collita, si hi ha pluja o no, afecta directament a lo que és la producció final. Però ha canviat en els últims 40 anys i teniu previsió o temors de que canviï en els pròxims 40? El que et puc dir és que els últims 6-7 anys cada vegada hi ha fenòmens més extrems. Te trobes més calors, cada vegada més calors a l'estiu, cada vegada comença abans la calor, algun any ja que no hi ha prou hores fred pels fruiters, pluges molt més destructives, que et trobes que plou molts més litros que fa uns anys. La sensació que em dona és que ens estem convertint en un clima més imprevisible, més extrem, a poc a poc. I per què la vostra generació, que sou la segona de la família, us heu posat aquí? Bueno, és una responsabilitat, primer perquè ens sentim molt propi la marca nostra, la volem continuar i evidentment que hi ha dificultats. Qualsevol autònom sap que hi ha dificultats en el seu sector, però ens fa il·lusió continuar, ens fa il·lusió millorar el procés que va començar el nostre pare i fer contents a la gent amb cireres. Aquest és el nostre objectiu. Està de moda la cirera? Està de moda? Jo diria que és de les fruites més demanades, evidentment. Crec que no té la mateixa atracció una cirera que d'altres fruites. Vosaltres entenc que us considereu petits productors comparats amb altres productors de cireres. Quin avantatge té ser petit productor i quins inconvenients té? Bueno, nosaltres realment estem a mig camí entre petits i mitjans. Llavors, l'avantatge que té un petit productor, el que et puc dir és que pot estar més al damunt de les finques i pot cuidar-les molt més. A mesura que et vas fent molt més gran, és més difícil aconseguir més qualitat, saps? Perquè, jo què sé, pots estar més controlant el tema de quan s'ha de birbar o portar més els tractaments més al damunt. Com fas més superfície, tot es complica més i els costos també es multipliquen de vegades quan vols abarcar moltíssima superfície. En temes de control, no us interessa produir molt més del que produïu ara o sí que és l'objectiu d'anar augmentant? La nostra idea és oferir un producte durant 50 dies. Llavors, hem de tindre un escalonament de varietats. I també hem d'anar-nos adaptant a tindre varietats noves, a anar substituint les de pitjor qualitat organolèptica més velles i mica en mica pugui anar sent més competitiu en el mercat actual, que és superexigent. Vull dir, de cirera al final tothom, poc o molt, també en té. Llavors has de ser supercompetitiu. Vosaltres sou dels pocs que veneu també directament sense intermediaris, a part de, suposo, vendreu per algunes cadenes superfícies. És a dir, venem una part sense intermediari, però hi ha alguna part de la producció que sí que hi ha algun intermediari per mig, però sí, hi ha molta part que és sense intermediari. Per què voleu assumir aquesta responsabilitat també de la venda al client directe? Al final, si ho fem, és també per treure més valor afegit. Quan tu defenses la teva fruita, defenses més el preu del producte. En canvi, si ho vas a portar a una cooperativa, te trobes al cap d'uns mesos el resultat. I, clar, nosaltres sabem a dia d'avui com va la campanya. En canvi, quan ho portes a una central, vas amb més desconeixement de com te van les coses. Perquè és el problema de la fruticultura, que de vegades no saps els preus, saps els costos que has tingut, que per cert cada vegada són més alts, però no saps el preu final. Els mals de cap entenc que és també trobar mà d'obra. Enguany ha augmentat la producció a nivell estatal i potser això tensiona el mercat laboral o els preus. Quin és el principal mal de cap en aquests moments ara? Bueno, un dels principals mal de caps en cirera és tindre mà d'obra. És una cirera que un dels principals costos de producció és la mà d'obra. Nosaltres treballem amb un grup de treballadors que ja ens venen d'un any per l'altre.
Llavors, potser sí que en varien un percentatge petit cada any, però ja una base de treballadors ja els tenim d'un any per l'altre. Sé que enguany hi ha la regularització, entenc que això és millor pel sector. Si hi ha més producció a nivell estatal, evidentment això pot provocar problemes de preus, sí, lògic. Però també en algun altre país europeu ha fallat, em sembla que a Itàlia ha fallat alguna la cirera, i cada campanya evoluciona diferent, perquè al final les pluges poden condicionar que comença a faltar cirera en un lloc. Vull dir, les campanyes poden anar fluctuant durant... Veig que s'ha d'anar trampejant a mesura que van passant les campanyes. Sí. No pots fer massa comptes abans de començar. Gran previsió. I fins que no és al sac i ben lligat i quasi diria i cobrat, no pots estar tranquil. Pel que entenc, també busqueu també una miqueta de sostenibilitat, de productes, de producte de qualitat, de buscar potser un pèl de maduració perquè el gust sigui més bo. No sé si vigileu que tot, diguéssim, tingui un resultat final ben endreçat. Un dels condicionants de la cirera, a diferència de les fruites, és que s'ha de collir el punt òptim de maduració. Perquè, a diferència de les fruites, que la pots collir verda i va madurant a la càmera, la cirera no. Un cop la culls, no millora molt la dolçor a casa, per exemple. Llavors, l'ideal amb cirera és collir al punt. Això és el que us diferencia de les grans productores, no? Vosaltres teniu aquesta capacitat de collir al moment més òptim, no? Nosaltres, és que evidentment, quan no venem aquí cirera que està al punt, és que només parlo de clients particulars. Si no està al punt, també es queixen. Vull dir, aquí intentem collir cirera al punt. I el perfil del vostre consumidor quin és? El de casa, el d'aquí de Catalunya? Sí, també ve gent de Barcelona, Girona, però és gent de per aquí que any a any cada vegada està venint més gent aquí a comprar les seves caixetes. És una feinada, també ho he de dir, però és una part de la nostra comercialització, són els petits consumidors i encantats de que vinguin. Xavier Navarro, responsable del Departament de Fruita i Verdura dels supermercats Plus Fresc. Xavier Navarro, d'on ve la cirera que compren els vostres clients? Normalment, de la cirera, del començament de temporada i de plena temporada, l'acostuma a vindre de tota la zona d'aquí Lleida. Nosaltres ens caracteritzem sempre per comprar producte local. Si hi ha producte local i bo, sempre comprem preferentment a produccions locals. En particular, les nostres cireres de començament de temporada venen de la zona de Seròs, de Massalcoreig, i després, més endavant, acostumen a vindre de la zona de Sucs i de Corbins. Per tant, un proveïdor 100% lleidatà o també tenim alguns proveïdors de la Franja o de Tarragona? Sí, alguna vegada, si hi ha alguna necessitat específica de mercat, recorrim a aquests orígens. Normalment ja ho tenim bastant quadrat, però els nostres són agricultors directes, ve directament de l'agricultor, aquesta cirera que comprem nosaltres. No passa per un mercat, no passa per cap... Directament ja comprem la cirera a camp. Ben treballada, amb productors que nosaltres tenim confiança que sabeu que ho faran bé i llavors ja treballem directament en camp. Quan acaba la primera andanada de cirera d'aquí de la zona, normalment ens traslladem a zones més elevades o més tardanes, com pot ser la zona de l'Aragó o alguna altra zona. Entenc, doncs, amb aquesta resposta que hi ha un equilibri bastant òptim entre l'oferta i la demanda. Per tant, no hi ha necessitat de buscar producció de molt lluny perquè la demanda més o menys està coberta amb la producció local. En la zona de temporada sí. Una altra cosa és quan parlem que la gent vol cireres al mes d'agost o al mes de setembre o al mes de desembre, que llavors tenen que anar a recórrer a cireres d'Estats Units, de Canadà, de Xile, d'Argentina, que normalment són les que fan les produccions que diem aquí de contrastació. Quan aquí ja no és temporada, allí sí és temporada, perquè allí és hivern. Quan aquí és hivern, allí és estiu. A diferència d'altres productes, ara se m'ocorre la poma, parlem d'un producte fràgil en termes de conservació o limitat en quantitat que fa que... Molt fràgil.
Per què? És molt fràgil. La cirera de seguida és un producte molt volàtil, o sigui, no pot aguantar, no té una vida útil molt alta. Normalment, a no ser que es faci un envàs especial, però a més el client normalment ja està acostumat a una zona que és productora agrícola i no sols a Catalunya sinó a tot el país, quan vol una cirera vol que la cirera tingui un mànec verd que no estigui sec. Vale? Llavors això, el mànec verd dura dies. 1, 2, 3 dies màxim. Llavors, més de tindre una cirera més de 3 dies comença a ser complicat. Vale? És més, nosaltres intentem treballar sempre a la màxima rotació. O sigui, no tindre... les nostres instal·lacions no són d'emmagatzematge, sinó són de trànsit. Llavors no estan preparats per a estocar productes. Nosaltres el que volem és que entri producte cada dia, que entri producte fresc i que aquest producte fresc se'n vagi directament a les botigues i que el client quan arribi a comprar trobi un producte fresc. Això també respon parcialment a la pregunta que anava a fer ara. Fins a quin punt el consumidor és cada cop més flexible o no, o més exigent a l'hora de valorar l'aspecte extern d'un producte, no només per la cirera, sinó qualsevol tipus de fruita. Hi ha molta exigència per vendre cireres impecables i en bona mida, o cada cop potser és més conscient el consumidor de que, ostres, estem parlant de fruita, no de maquinària, no? Sí, al final, a veure, tota la producció té un preu. La cirera petita té un preu, la cirera que és grossa té un preu, la cirera que és brillant o guapa amb el mànec verd, amb carnosa, cruixent, tot això té un preu, i la que és més fluixa té un altre. Al final t'has de decidir en quin tipus de client em pots enfocar. Llavors, nosaltres destaquem per tindre, precisament, el nostre client és bastant exigent. No acceptaria una cirera petita ni que fos insípida, ni que tingués problemes a la pell, com estigués rajada o bessones. No? Això fa que nosaltres sortim normalment a un preu més alt que molts altres operadors del mercat, però al final el consumidor que vol cirera la vol bona. La vol bona perquè és un producte de preu elevat. És un producte de percepció premium. Vull dir, el cireres, hòstia, una caixa de cireres, quan t'arribi algú te regala una caixa de cireres, aplaudeixes, perquè és un producte bo. I nosaltres el que volem donar sempre és un producte bo, amb el que és cirera. ¿Vale? No entrem a la guerra de preus baixos, però bueno, que evidentment també hem de donar el màxim preu més atractiu al client. Sabem la forquilla de preus que tindrà més o menys la cirera aquest any, el quilo? Jo crec que les cireres grans i bones dels 4 euros, 5 euros el quilo de cost, això estem parlant a venda al públic entre 7 i 8 euros el quilo, no baixaran. Les bones, El cultiu de cirera és un cultiu complicat i molt arriscat per l'agricultor. És un cultiu que és difícil perquè no tens, ret de caiguda. O triomfes o te la pegues. I llavors, per això és un producte tan car, perquè els agricultors no tenen que pensar en la collita de l'any. Tenen que pensar a llarg termini. Si aquest any guanyo molt, tinc que guardar perquè pot ser que l'any que ve la collita em vagi malament i tingui que repartir els beneficis dels anys. O sigui, és complicat per als agricultors. Llavors és que és la batalla que hi ha amb la cirera. O sigui, el que ho fa bé, ho té tot molt bé i ho sap fer bé, triomfa. Llavors cada vegada ja els agricultors petits han anat desapareixent perquè està cada vegada més tecnificat tot això. Hi ha prou pedagogia per part vostra o per part de la societat d'entendre que la fruita de proximitat és la més adient a l'hora de comprar i consumir, o és una batalla encara perduda per fer entendre al consumidor? És difícil, perquè al final tu a qualsevol persona que li preguntis te dirà que sí. Te dirà que sí, lo de proximitat està molt bé, ¿vale? És com els documentals de la 2, que tothom deia que els veia i no es veia ningú. Però sí que és cert que cada vegada hi ha una conscienciació més gran d'això, però molta gent al final el que li vol és que li donis un producte bo i bé de preu. La cirera és un producte que
ha anat guanyant popularitat o està més de moda ara que fa 10 anys. No sé si teniu aquesta percepció també. Sí, aquesta percepció és certa. És un producte que ha anat guanyant prestigi i consum. Més que res perquè és un producte que és molt llaminer. Vale? I és fruita, al final no deixa de ser fruita. I que també és cert que dels darrers anys tota la innovació varietal que s'ha fet ha fet molt bona feina. Totes les varietats que estan sortint modernes cada vegada són cireres més grosses, més llamatives, tenen aquell cracking que no tenien altres varietats de fa uns anys enrere. Vale? Tot això ha fet que també el consum augmentés. Vale? I també hi ha la percepció de que és un producte cada cop més prestigiós. Vull dir, no és el mateix portar per postre una poma que portar un sarpat de cireres. Som rurals. Entorn a aquest producte tenim la cursa de la cirera a Corbins, tenim la Fira de la Cirera de Miravet i festes a diferents municipis del Camp de Tarragona, de l'Alt Empordà, el País Valencià i el Baix Llobregat, on cultiven la seva pròpia varietat. Jordi Bou és l'alcalde del Papiol, municipi d'aquesta última comarca del Baix Llobregat, on fa més de 40 anys que organitza la seva pròpia festa. Enguany es convoca el cap de setmana del 6 i 7 de juny. Alcalde, per quin motiu es va crear aquesta festa ara ja fa 40 anys? Sí, i ara aquest any fem la 44a edició i bueno, això va sortir com una activitat del poble. No? Inicialment, una entitat que ara ja no existeix, que es deia el Casal de les Sardanes, la va organitzar, no? Però això només va ser la primera edició, després ja va ser mitjançant les cambres agrícoles, que ara ja no existeixen, no? Es van començar a organitzar la festa de la cirera, és a dir, el món de la pagesia va començar a organitzar aquesta, que nosaltres li diem la festa de la cirera, i també alhora ara ja és com un homenatge anual que fem a l'agricultura. No? A la vostra zona és una zona productora de raïm, també de vi. Per què es va canviar amb la cirera? Quin és el motiu? Sí. Aquí eren terres de vinyes, el tema va ser la filoxera. I el sector agrícola va dir, escolta'm, hem de buscar un altre fruit i el que s'adaptava millor als temes climàtics i era un fruit així atractiu era la cirera. I fins i tot, mitjans del segle passat, la cirera, aquí a la comarca en general, es produïa moltíssima cirera, fins i tot havien de venir temporers a collir el fruit perquè n'hi havia moltíssim i no hi havia prou mà d'obra al Baix Llobregat. O sigui, imagina't, és com paradoxal, no?, que estiguem explicant això, no? I sí, i la veritat és que va ser la filoxera el que va fer aquest canvi de cultiu, no?, i anar cap a la cirera. També he de dir que a dia d'avui la cosa torna a canviar, perquè entre el canvi climàtic, entre que és un fruit molt concret d'un moment molt puntual que el canvi climàtic el pot fer malbé, i també la manca en el nostre entorn, la manca de pagesos, no?, fa que també ara comenci a disminuir. Tot i així manteniu el nom de la festa. Entenc que és un homenatge a aquest producte i no sé si encara n'hi ha a la festa, a la fira. Sí, evidentment, O sigui, el nom el mantenim perquè, com deia, és la festa d'homenatge al que va ser un dels principals sectors durant molts anys del nostre municipi, que és l'agricultura. I llavors, com a aquesta festa d'homenatge, mantenim la festa de la cirera, mantenim el nom i de cirera n'hi ha poca, això és una realitat, n'hi ha poqueta, però el nom es manté. Ara el que li donem és un toc així més gastronòmic i fem maridatges, fem concursos de cuina, però el nom de la cirera es manté i és com una petita festa molt local, molt del poble. I ara fa pocs anyets ens vam inventar aquí el concurs d'escopir pinyol i és una cosa també molt divertida. I és un cap de setmana molt divertit i que els paviolencs també l'esperem amb molta estima. M'han comentat que hi ha la introducció aquest any d'algun tipus de gastronomia també vinculat amb la cirera. No puc avançar molt perquè hi ha un punt de sorpresa, però sí que li donem aquest toc gastronòmic i sobretot a la tarda del dissabte, també el vespre del divendres, que fem uns maridatges
li donem una mica aquest toc gastronòmic també, sí. A part de l'homenatge que fem als pagesos i que aquesta festa l'organitzem conjuntament amb ells i que a més l'escenari on exposen doncs, els seus fruits, que abans eren tot de plates de cireres així espectaculars, doncs ara cada cop hi ha més fruita d'altres tipus. Doncs això és el Castell del Papiol, no? Que és un edifici mil·lenari, que això doncs, atrau moltíssim, no? I llavors els pagesos en aquesta planta baixa així d'estil medieval, doncs ells exposen allà les seves fruites i queda tot en un entorn com molt rural i molt maco. Perquè molta gent de la comarca, o quan passeu per aquí per les autopistes que baixeu, el famós allò de les retencions del Papiol, doncs quan baixeu aquí, que arribeu al nus del Papiol, doncs des d'aquí diviseu aquest castell, no? Des del nus del Papiol es divisa el castell i llavors amb molta gent que baixeu i ostres, mai entres d'aquí, doncs és el dia que es pot entrar a la planta baixa del castell i poder veure aquesta barreja de patrimoni i agricultura i cultura, que la veritat és que és interessant. Que la cirera estigui de moda o que estiguem pagant un preu elevat no deixen de ser arguments subjectius. El que sí és objectivament cert és que la seva producció no ha deixat de pujar. Al conjunt de Catalunya es preveu que enguany se superin les 12.000 tones de cireres, sent Lleida i Tarragona, gairebé a parts iguals, les que ho acaparen tot. Són quantitats que doblen les que hi havia ara fa 20 anys. Veurem si una nova moda, la competència estrangera o els avatars del canvi climàtic acabaran per posar-hi un topall. I ara el Marc Freixinet. Ei, bones. No res, els urbanites me diuen oi, ja és temps de cireres, Aquest dia vaig anar a passejar per allí i vam trobar uns cireres, guapíssims, carregats fins d'algunes cireres, N'hi vam agafar 3 per provar-les, boníssimes, boníssimes. I en total, per 3 no farem cap mal. El problema no són les 3 aquestes. El problema és que darrere vostre n'hi passaran uns altres, que n'agafaran 3 més. I darrere aquests, uns altres que n'agafaran 3 més. I al final del mes, potser n'haureu agafat 3.000. I aquí és on rau la qüestió. Que no són 3. El problema és que n'agafa tothom. I al final no en queda ni una. I el pagès a patir. No sé si heu vist aquella pel·lícula de Hormigas. Hi ha una seqüència que el llangós dolent està allí en una taverna parlant i diu el problema no és una formiga no et farà res, el problema és que et vingui tot el formiguer, perquè després se t'acaba el xollo. I aquí està la cosa. Si al pagès, al final de campanya, li han fotut la meitat de la collita, apaga i vamonos. Una cosa us diré, sabeu el que és més fàcil? Aneu fins al poble, pregunteu, que segur que qualsevol us podrà dir qui és el pagès. Li dieu per comprar una caixa de cireres, us la vendrà encantat de la vida? Ell serà una mica menys pobre i vosaltres una mica més feliços. Així que ja ho sabeu, disfruteu i no agafeu les coses sense permís. Vinga, va, salut! Som Rurals, un podcast produït pel grup Som Garrigues. Vols formar-te en el sector agropecuari, alimentari o forestal? A les escoles agràries t'ajudem a escriure el teu futur. Oferim 23 cicles formatius arreu de Catalunya i el pròxim curs en sumem 3 més. Aprofitament i conservació del medi natural a l'Escola Agrària Forestal de Santa Coloma de Farners. Producció agropecuària a l'Escola Agrària de Masbové i processos i qualitat en indústries alimentàries a l'Escola Agrària de Tàrrega. Informa't i tria el teu camí. Preinscripcions del 26 de maig a l'1 de juny. Generalitat de Catalunya, el govern de tothom.